Hola, som Laia, Marina i Alba. Anem a parlar sobre la música a l'Alemanya nazi. El treball l'anem a dividir en 4 apartats: els himnes, els músics, música de gènere de provida i, per últim, la música de la resistència. Horst Wessel Lied, cançó de Horst Wessel. Va ser l'himne del partit nazi entre 1930 i 1945. Després de l'ascens de Hitler en 1933, els nazis la convertiren en l'himne d'Alemanya. La lletra va ser escrita per un comandant de la SA, que posteriorment va ser assassinat. Després de que Hitler es convertira en canceller, va ser reconeguda com a símbol nacional davant la llei, i la regulació va fer obligatori realitzar el salut feixista mentre la cançó sonava. Amb la fi del règim nazi va ser prohibida. És un himne pensat per a provocar els comunistes i parla de cridar les armes, alçar les banderes de Hitler i omplir els carrers de nazis. Die Fahne hoch, die Reihen dicht geschlossen, SA marschiert mit ruhig festem Schritt. Kameraden, wir Rot und Reaktion erschossen, marschieren im Geist in unseren Reihen mit. Kameraden, die Rot und Reaktion erschossen, marschieren im Geist in unseren Reihen mit. Die Straße frei, den braunen Bataillonen, die Straße frei, dem Sturmabteilungsmann. Es schaut aufs Haar geträumt, voll Hoffnung schon Millionen. Der Tag für Freiheit und für Brot bricht an. Deutschland Lied, o cançó d'Alemanya. La lletra va ser escrita per August Heinrich, un poeta alemany, i la seva melodia prové d'una cançó de Haydn, la cançó de l'emperador. És l'himne nacional d'Alemanya, encara que després de la caiguda de l'Alemanya nazi només ha sigut utilitzada la tercera estrofa. La cançó va ser elegida com a himne en 1922, quan era la República de Weimar, amb la finalitat de recolzar la seva tradició republicana i liberal. Durant l'era nazi, només es va utilitzar la primera estrofa, seguida de la cançó de les SA Horst Wessel Lied. L'himne es tocava en ocasions de gran importància nacional, com l'obertura dels Jocs Olímpics d'estiu de 1936 a Berlín, quan Hitler i el seu seguici, juntament amb oficials olímpics, van entrar a l'estadi enmig d'un cor de 3.000 alemanys cantant. D'aquesta manera, el primer vers de l'himne es va identificar de prop amb el règim nazi. Sieg Heil Victoria va ser l'himne de Waffen-SS, el cos de combat de l'elit de l'Esquadró de Protecció. Waffen-SS va participar en la Segona Guerra Mundial.
Quan acabà la guerra, alguns líders van ser jutjats per crímens de guerra. Sieg Heil es pot traduir com visca la victòria. Açò era usat com a salut a encontres polítics de l'Alemanya del Tercer Reich, encara que era més quotidià el salut hitlerià, Heil Hitler, visca Hitler. Hitler tenia una gran afició per la música clàssica, especialment per les òperes de Wagner. La seva obsessió pel compositor va començar als 12 anys. Es creu que els escrits antisemites i nacionalistes de Wagner van tenir un efecte gairebé religiós sobre Hitler. Les seues teories sobre la puresa racial van ser en part derivades de Wagner. Cada estiu, de 1933 a 1939, Hitler va assistir al Festival de Bayreuth, on s'ensalçava el compositor i es representaven les seues òperes. El 13 de gener de 1933, el recentment elegit Partit Socialista Nacional va celebrar el 50è aniversari de la mort de Wagner, amb la celebració d'una gran cerimònia commemorativa a Leipzig, el lloc de naixement del compositor. A més, la família de Wagner s'havia alineat a consciència amb el moviment de Hitler des del principi. Les composicions que estaven prohibides eren rotulades com a degenerades. El Tercer Reich, que qualificava els malalts mentals, homosexuals, gitans i jueus com a subespècies de la raça humana, va considerar que la seva producció seria denominada música degenerada. Els propagandistes del règim nazi van utilitzar aquest concepte per a difamar la música tonal, els arreglos de jazz i els treballs dels compositors jueus. Però, per increïble que parega, Adolf Hitler, de manera privada, escoltava aquest tipus de música. La pel·lícula Rebels del Swing, que transcorreix en moments previs a la guerra, tracta sobre el fill d'un opositor al règim executat pels nazis. Forma un grup d'aficionats a la música jazz amb els seus amics. El grup tracta de mantenir el seu estil de vida enmig de la pressió del feixisme, que cada vegada mostra més despreci a les expressions culturals. Progressivament es pot veure més aspectes del règim nazi, ja que els protagonistes s'allisten a les joventuts hitlerianes per evitar problemes. Hem posat un petit fragment en el que reflexa bé el tema del treball. ¡Oye, fantástico! Oye, piloto, ¿habéis entrado en combate? No, pero dicen que entraremos pronto. ¿Os lo imagináis? Allí arriba dando vueltas. Yo me marearía. Está allí sentado. Quiere que toquéis esto. Peter, ¿qué opinas? Un momento. Dígale que tocamos lo que nos apetece. Si no le gusta, que se vaya a otro local. Tú sí que te irás a otro local cuando acabes esta noche, pero ahora quien te paga soy yo y tocarás lo que yo te diga. Jangoman, toquémosla. Piensa en el grupo. No toco por dinero. Mejor, porque haré que no vuelvas a tocar en ninguna parte. ¿Qué diablos te pasa? Nos gusta tu música, pero queríamos oír una canción alemana. Ya no hay canciones alemanas. Solo canciones nazis. Vámonos, árbitro. Un segundo. ¿Quieres una canción sobre la patria? Pues tócala tú mismo. Cógela. ¡Cógela! ¿Qué os pasa a todos? ¿No veis lo que ocurre o teméis mirar? Estamos asesinando a los austríacos.
Luego serán los checos y los polacos, sin hablar de los gitanos y los judíos. ¡Es intolerable! ¿Creéis que no formáis parte de ello porque no disparáis? Pues yo estoy harto de ser parte de esta pantomima. Y ahora tú pides una canción. ¿Necesitáis que os suban la moral? Pues no seré yo. Ni hablar. ¡Herr Hitman! ¡Espera! ¡Jangoman! ¡Arvid! Me llamo Arvid. Jangoman, Herr Hitman. Hay que ser idiota. ¿De qué hablas? Llevaba semanas ensayando para hoy. Solo querían oír una canción. No se trata de una canción o de esa canción, ¿no lo entiendes? Cada vez que les das la razón, no les echas una mano, les facilitas las cosas. ¡Arvid! ¿Qué diablos te pasa? ¿O qué viene ese discurso sobre judíos y gitanos? Habla de tullidos y subnormales, que es con quien deberías estar. Preferiría estar con cualquiera. ¡Con cualquiera! Antes que con un nazi como tú. Claro, porque todo lo entiendes al revés. Decías que yo era el estúpido. Los nazis vamos a donde queremos, hacemos lo que queremos y todo el mundo se aparta al vernos. Así que ¿quién es el listo, Jangoman? ¿Sabes? Yo de ti empezaría a preocuparme por mí mismo, porque pronto iremos a tu nido. Una adivinanza. Llevas las gafas puestas. ¿Por qué? Porque si no, no puedes ver a tus amigos. ¿Cómo podías sentir pena por ese traidor? Hijo de puta. Després de les lleis racials de 1933, es va crear un organisme central encarregat de dirigir l'activitat cultural del Tercer Reich, denominat en alemany Reichsmusikkammer, que era el que regulava l'activitat musical. Aquest organisme va requerir un registre de tots els músics alemanys, incloent la raça i religió dels mateixos. En conseqüència, centenars de compositors talentosos van ser suprimits i les seues carreres acabades simplement per la seva raça, religió o estil musical, que segons ells ofenia el Tercer Reich. Les composicions de Mendelssohn. Mahler. I Schoenberg. Varen ser utilitzades com a exemples de música inacceptable. El registre de Reichsmusikkammer va ser acabat en 1940. Els soldats del pantà. Va ser creada en Bouvermort en 1933. Va ser escrita pel poeta proletari Johann Seser, un miner del Ruhr.
Era una cançó de protesta conscient de la resistència contra els seus opressors. Les SAS van quedar molt commogudes per la cançó el dia de la seva estrena. Alguns oficials varen demanar una còpia de la cançó, i alguns fins i tot la varen aconseguir. Altres guàrdies es van sentir provocats per la cançó, i això va portar a alguns enfrontaments entre ells. El comandant la va prohibir. Encara així, els prisioners la varen seguir cantant com una expressió sòlida de voluntat per resistir i com un símbol de solidaritat. Com a conclusió, dir que el govern controlava totes les formes d'expressió artística, promovia un tipus de música i prohibia una altra, per tal de fer-se amb el control de l'expressió musical.